Avui el Vallès Educa. En el primer programa del 2016 hem volgut conèixer algunes activitats que s'han dut a terme fora de l'àmbit de l'escola. Per això anirem en primer lloc a la Biblioteca de Can Molà de Mollet del Vallès i passarem la tarda amb els nens i nenes del Club de Lectura Endrapallibres. Visitarem l'Espai Cultura de la Fundació Caixa Antiga de Sabadell, on un taller de còmic i una exposició ens endinsaran de ple en el món dels aventurers. Per últim, acompanyarem algunes ampes de Santa Perpètua de Mogoda en l'activitat infantil per excel·lència del Nadal, la Cavalcada de Reis. Comencem! En el primer reportatge d'avui anem a la Biblioteca de Can Molà de Mollet del Vallès per conèixer un dels projectes que s'hi duen a terme. Però com que és la primera vegada d'aquesta temporada que ens acostem a una biblioteca, parlem una mica sobre la importància i la funció d'aquests equipaments on s'hi realitzen multitud d'activitats que van més enllà del que tots coneixem. Doncs la primera cosa que ens ve al cap quan pensem en biblioteca és en llibres. I llavors la gent pensa que una biblioteca és un lloc on trobarà llibres, on trobarà un espai confortable, on poder estudiar, on poder fer deures o poder llegir. Aquesta seria la visió més clàssica o la visió que tothom tindria en general del que és una biblioteca. I el que sí que fem molt ara també és el tema de dinamització. Vull dir, les biblioteques també incorporen per dinamitzar el fons, per dinamitzar serveis, doncs temes d'activitats doncs, clàssiques, hores del conte, clubs de lectura, xerrades, formació, que és una de les últimes modes també de les biblioteques, és incorporar molta activitat de formació. La biblioteca no pot ser un espai mort. Ha d'estar viu, ha de satisfer totes les necessitats del públic al qual s'adreça. No només són taules i cadires i una connexió wifi, sinó que és molt més, és un punt de trobada de molta gent diferent, des de famílies, nens petits, a gent gran. Però com aquest, molts diferents. El públic familiar troba doncs, activitats, troba el seu fons, la gent gran també, la gent que vol formar-se o que ha d'accedir-se a nivells de serveis de tecnologia, per exemple, internet o wifi, doncs, també ho pot fer. Per tant, el que s'ha fet és tot un procés de modernització del servei, d'actualització del servei perquè realment segueixi fent, no? Segueixi tenint aquest servei de referència. I una de les activitats clàssiques que es duen a terme són els clubs de lectura. A la Biblioteca de Can Molà n'hi ha quatre, un d'infantil, un juvenil, un per un públic intermig i un per adults. Avui coneixerem el club de lectura per al públic infantil, conegut com a Endrapallibres. Doncs començarem, com sempre, parlant d'aquells llibres que hem llegit darrerament i a veure si el posem a la llista de llibres que els Endrapallibres recomaneu o els llibres castanya. Fa 9 anys vam començar amb una activitat adreçada als infants de 8 a 12 anys. Li vam posar aquest nom d'Endrapallibres. I d'entrada pot semblar que és un club de lectura a l'ús, no? Un club de lectura on els nens llegeixen i comentem els llibres. Doncs no, a l'Endrapallibres no fem res d'això. El que sí que fem és oferir-los un ventall d'unes 20 lectures anuals, que quan en escollin, i cadascuna d'aquestes 20 lectures sí que demanem més o menys que llegeixin una al mes, més o menys. A veure, tinguin un cert ritme, no tothom aconsegueix, però la idea és aquesta. Hi ha gent que és molt lectora i encara se llegirà tots al final de l'any. Totes les lectures parteixen d'un centre d'interès. Aquest any, per exemple, és la ciència-ficció. Cada llibre té una fitxa que no és de comprensió lectora, és una fitxa on preguntem si ha agradat o no el llibre i hi ha unes preguntes de recerca, els fem fer d'investigadors, han de buscar a través dels llibres, han de buscar a través d'internet per contestar aquestes respostes. I el que intentem és això, que dins del ventall, a diferents nivells també de lectura, hi ha alguns més complicats, altres més senzills, més per la seva edat, per tant, són com reptes, no? Hi ha uns objectius darrere de la tria, primer perquè descobreixin clàssics, descobreixin literatura moderna i també diferents tipus de nivell de lectura. A partir d'aquí, el participant que més llibres ha llegit durant el curs i més fitxes ha presentat, doncs opta al gran premi, que a final de curs doncs, el que fem és lliurar un xec per bescanviar en llibres per valor de 75 euros. A cada sessió, els nens i nenes comenten les seves lectures mensuals, tant les que els han agradat com les que no, per tal de poder fer recomanacions a la resta de companys. Així els nens descobreixen altres autors, temàtiques o gèneres narratius. Però hi ha una altra part, on a través de jocs s'ajuda a crear relacions més lúdiques, tant entre ells com amb els llibres.
Aquesta combinació d'elements fa que els objectius de l'activitat vagin més enllà del foment de la lectura. Esto es dal. Dal? Esto te pudes la Matilda y esto es una frase del libro de la Matilda. Molt bé, enhorabona. Començar a que els nens desenvolupin un esperit crític i desenvolupin també les habilitats lectores, que això és important. Perquè una part molt, molt important del seu èxit més endavant serà que sàpiguen llegir, sàpiguen interpretar que llegeixen, sàpiguen discriminar allò que és important i el que no. Per tant, ja només el tema de foment de lectura, sinó la personalitat del nen, que sigui capaç d'incorporar uns criteris propis que després li serveixin per estudiar, per formar-se. Perquè els nens sí que llegeixen. O sigui, sempre estem amb l'etiqueta aquesta de que és que els nens no llegeixen, sí que llegeixen. El que necessiten és que els hi ampliem el que han de llegir. I aquest és l'objectiu de l'Endrapar Llibres. Per una banda, ampliar tot aquest ventall que ells tenen de lectures i que potser no coneixen, i per una altra banda, doncs, que es coneguin, que es trobin, que treballin en equip. Sabem que és com un punt d'inici que ells fomentin lectura amb els altres nens, i participin, i creïn grups, i creïn complicitats. Funciona? Doncs el resultat el tenim que els Endrapar Llibres, quan es fan grans, passen a l'altre club que tenim, que són les Xinxetes Daurades, que són pels nois i noies de 13 a 17. Molts dels nois que tenim a les Xinxetes són antics Endrapar Llibres. Tant l'activitat dels Endrapar Llibres com d'altres que es duen a terme a la biblioteca fan que aquest equipament es converteixi en un referent dins del municipi. Però l'èxit d'aquests projectes també es deu a la capacitat per involucrar a molts agents de la comunitat educativa. Ha tenit tant d'èxit que fins i tot van sortir versions en còmic d'altres personatges com el Superbolquers. Participem sobretot dos administracions, que són l'Ajuntament de Mollet del Vallès i la Diputació de Barcelona, perquè totes les biblioteques públiques funcionen en conveni, a més les de la província de Barcelona, amb aquest tipus de conveni entre el món local, és a dir, l'Ajuntament de Torn, en aquest cas Mollet, i la Diputació. A part d'aquí, comptem molt també amb les escoles i també amb gent de les biblioteques escolars que també ens coneixen, han treballat amb nosaltres, han enviat nens, per tant, tenim la nostra base, tenim la sort que aquest conveni entre Diputació i Ajuntament ens dona una base molt potent, però hem de crear xarxa i el que fem és a la ciutat crear xarxa i amb aquest tipus de servei, com l'Endrapar Llibres, que és molt educatiu, doncs amb les escoles, per exemple, és un d'aquells punts importants. Està clar que la biblioteca no pot ser un bolet al mig del seu municipi, ha de crear xarxes. És la base per funcionar. Nosaltres treballem moltíssim amb les escoles i les escoles a nosaltres ens tenen en un referent a moltíssimes coses, ja sigui en el foment de la lectura o ja sigui de suport tècnic per les seves biblioteques escolars. L'Endrapar Llibres, el programa L'Èxit, són petites activitats que fan moltíssim per tots els nens i nenes de la ciutat i treballem des de la biblioteca i des de les escoles. Una cosa que han fet molt bé les biblioteques al llarg dels anys és sempre ser un servei de referència i ara, a més, un servei de referència comunitari. No? És allò que estem en una època, potser, que les tecnologies han fet que la societat es dispersi una mica, però curiosament és quan més fa falta llocs de referència, llocs on la gent convingui, convisqui. I en aquest cas les biblioteques ho han fet, no? I han evolucionat el servei per incorporar aquest tipus de necessitat. Llavors, la biblioteca el que intenta és fer, sobretot, activitats de cohesió, d'unir persones i entitats. No només de foment de la lectura, que potser seria la nostra objectiu, la nostra missió més clàssica, sinó fer de la biblioteca un nexe d'unió. Ens acomiadem dels Endrapar Llibres de Mollet del Vallès, però durant aquesta temporada de ben segur que tornarem a les biblioteques per mostrar altres activitats educatives. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, a I Sabadell.
ara anem fins a Sabadell. Concretament, visitem l'espai Cultura de la Fundació Antiga Caixa Sabadell per conèixer l'exposició L'aventura d'aquell jove reporter belga al Tibet que acaba de tancar les seves portes. Amb un gran èxit d'assistència, l'exposició ha estat vinculada a diferents activitats al llarg d'aquests mesos. Hem aprofitat les vacances de Nadal per compartir el taller de còmic. L'Espai Cultura és un centre cultural en què fem diferents activitats. Un eix principal dels que fem són les exposicions. Fem espectacles, fem tallers, fem diverses coses, però sempre relacionades amb les exposicions fem activitats complementàries gratuïtes. Una d'elles és la que s'ha realitzat aquest matí, que és el taller de còmic relacionat amb l'exposició L'aventura d'aquell jove reporter belga al Tibet, que és l'exposició. L'activitat que fem, vale, com a Centre Berenguer, Escola de Dibuix i Art Visual de Sabadell, és una col·laboració amb Fundació Antiga Caixa Sabadell, Espai Cultura, i és una activitat complementària doncs, justament amb aquesta exposició, vale, que té a veure la commemoració de l'Annapurna, parla d'exploradors, parla de personatges com pugui ser un Tintín, i una mica, com que és una activitat que a la gent li agrada molt, es va plantejar la col·laboració de fer alguna cosa conjunta amb la idea de que els nens, sobretot infantil, entre un 7 i un 14 anys, poguessin anar una miqueta més enllà i tenir una activitat una mica més activa. L'exposició és una combinació de realitat i ficció perquè commemorem el 2015, diguéssim, es va commemorar el 65è aniversari de la primera expedició a l'Annapurna, una muntanya, un cim de 8.000 metres important, i llavors també es commemora el 50è aniversari de la publicació de l'àlbum de Tintín al Tibet en català. Intentem vincular l'exposició amb un contingut una miqueta més teòric i més acostat a lo que és el còmic, perquè Tintín no deixa de ser un personatge de còmic, de línia clara, però a veure que en el fons el que es tracta és vincular una exposició amb el gènere del qual ha sortit aquesta exposició, que és el còmic. El taller de còmic es divideix en dues parts bàsiques. A l'inici, els nens i nenes reben la part teòrica que ajudarà a que l'activitat no sigui fer un dibuix de qualsevol manera. A més, incorporen aprenentatges en conceptes tècnics que els complementa el que van aprenent a l'escola. Aquesta part tècnica ajuda que els infants s'adonin que fer un dibuix és més complex del que sembla. Mireu aquí, també és un senyor que està assegut, també tornareu a veure aquesta línia. Aquesta línia surt quan tu tens el còmic i te l'estàs mirant? No. Però la persona que el dibuixa abans ha fet aquesta línia per seguir, per tenir molt clar a quina part del cos més o menys, vale? Poso, va seguint, vale? Els expliquem que per construir un personatge partim d'un esquelet que normalment doncs, té unes mesures i aquestes mesures després ens serviran per traslladar les proporcions i les mides correctes perquè aquell personatge doncs, sigui més creïble i estigui més ben dibuixat. El primer bloc és una petita explicació que fem amb unes transparències, amb unes diapositives, amb la qual expliquem com es crea un personatge, com es dibuixa un personatge, quina és l'estructura, com es fa el cap, com es fan els ulls, diferents tipus de personatges que poden haver-hi, és a dir, el cos, el cap, alçades... Això és la primera part, una petita explicació. 5-10 minuts, bàsicament. I a partir d'aquí, doncs, amb la nostra professora, amb la Laia Codina, el que fem és una explicació sobre pissarra, amb la qual, en paral·lel, els nens van treballant. Vale? Això dura doncs, aproximadament una hora i escaig. També expliquem conceptes com dividir doncs, una cara verticalment, horitzontalment, per col·locar els elements de la cara correctament, dibuixar les mans, tipus de complexions corporals... És a dir, una miqueta nocions bàsiques per construir un personatge de còmic. Els nens i nenes venen de diferents poblacions de la comarca per realitzar el taller organitzat pel Centre Berenguer. Durant prop de dues hores, els infants rebran unes indicacions de dibuix per tal de poder fer el seu propi aventurer, lligant d'aquesta manera l'exposició i l'activitat. L'objectiu és donar pautes per fer una bona il·lustració i que els nens i nenes utilitzin tota la seva imaginació i creativitat per crear el seu aventurer ideal. Per dibuixar un home, recordarem quants caps hem de repetir? 8 caps. És una activitat de dibuix, bàsicament, de dibuix de personatges, de crear un explorador
perquè això lliga moltíssim amb l'exposició, en aquest sentit, un explorador que és molt similar a un aventurer que puja muntanyes i que cadascú pues, fa una miqueta com vol. És a dir, intentem donar eines i ajudar-los a dibuixar, a crear un personatge de còmic o de conte. Intentem donar unes pautes de que dibuixar, tothom sap dibuixar, però per dibuixar personatges que estiguin ben construïts i que siguin creïbles, doncs hi ha una feina prèvia darrere, que és doncs, la construcció de l'esquelet, omplir per volums, el farciment del personatge, i que tot això doncs, porta molta més feina que no pas dibuixar el primer que se'ns ve al cap. Estem lligant tota una sèrie de valors que lliguen molt doncs, justament amb aquesta exposició, com és el tema del dibuix, el tema del disseny, el tema de crear un personatge, el tema d'una persona aventurera que no té por. Això és un tema molt creatiu, que als nens els encanta, i donem una mica sortida doncs, amb aquesta creativitat que tots els nens tenen d'una manera una mica innata i que lliga moltíssim doncs, amb el nucli de l'exposició. Surten d'aquí, clar, que els han ensenyat uns patrons, ells dibuixen una figura humana, però que els ensenyen a fixar-se molt en els detalls, en com poder fer aquesta figura humana. Llavors poden fer aquesta figura humana o algun altre dibuix, alguna altra figura, sempre partint d'aquestes característiques, d'aquests trets. El taller de còmic vinculat a l'exposició L'aventura d'aquell jove reporter belga al Tibet ha tingut molt bona acollida per part dels participants. L'activitat lúdica es combina molt bé amb els ensenyaments teòrics sobre dibuix. A més, s'aconsegueix tenir un públic familiar, ja que durant el desenvolupament del mateix, els pares i mares dels infants també participen de l'activitat, ajudant els seus fills i filles a crear el seu propi aventurer. D'entrada, els nens el que volen és dibuixar, i si els has de pautar, alguns els hi costa més. Però després, quan veuen que el que els hi expliques té un sentit i un perquè, i que realment, si es segueix, surten resultats diferents dels que estan acostumats, llavors ho agafen amb més il·lusió i ja s'engresquen. I sí que veig que sí, que el feedback és molt positiu. És una activitat que ens agrada moltíssim, que té molt d'èxit, perquè a tots els nens els encanta dibuixar. I quan dones unes eines perquè el nen pugui expressar-se i esplaiar-se una miqueta més i crear realment doncs, un personatge maco que els encanta, doncs és un tema, evidentment, que atrau moltíssim. I que lliga molt, sobretot, amb la creativitat del nen i, a més, amb el dibuix. És a dir, són dos factors que ineludiblement són ben lligats. En aquest sentit, jo crec que arribem molt bé a la joventut. Veiem que a ells els agrada, nosaltres ens ho passem bé també fent-ho, i sempre és buscar maneres de que ells s'ho puguin passar bé, vull dir, perquè fem diferents tallers a part d'aquest de còmic, doncs tallers de robòtica que també els agraden molt, les exposicions també sempre tenen aquest punt de relacionar-ho amb el públic més infantil, i els espectacles també igual, o sigui, tenim això que comentava abans, no? Un públic molt ampli, però el públic familiar és sempre el que ens acaba doncs, venint més, perquè és un espai, l'Espai Cultura, que està aquí al centre de Sabadell, doncs funciona molt bé que vingui gent aquí. Amb aquesta activitat, durant el període vacacional dels nens i nenes, també podeu observar com el dibuix es converteix en una bona eina educativa per als infants. A través de la il·lustració, els nens i nenes tenen un nou espai de comunicació per poder expressar-se. Donant unes petites pautes a seguir i un foli en blanc, s'ajuda a que els nens tinguin una nova via on poder posar en joc la seva creativitat i imaginació. Estem lligant dibuix i creativitat, dibuix i disseny. És a dir, avui en dia la formació no és només aprendre un text, i sobretot el present i el futur va molt encarat cap a la imatge. La imatge està guanyant moltíssim. Llavors, el que hem d'intentar nosaltres entendre és que els nens han de poder expressar i comunicar. I quina és l'eina que nosaltres posem al servei? Doncs, bàsicament, el dibuix. No hem partit ni de fotocòpies ni de material de suport perquè copiïn, sinó que a partir de quatre explicacions i hem sigut també com molt flexibles d'aquesta és l'estructura bàsica, però la podeu distorsionar, la podeu modificar i és a partir d'aquí on realment es nota la creativitat de cada nen. L'art i la plàstica sempre fomenta molt això, la creativitat. Ells tenen moltes idees al cap, les han de plasmar d'alguna manera, tenen idees per fer que a vegades no podem desenvolupar. I una bona manera doncs, és això, donar-los un paper. De seguida, als nens més petits els hi donem un paper i dibuixen qualsevol cosa, pinten, fan un traç, el que sigui. Per tant, la seva imaginació està sempre a l'ordre del dia. Ens acomiadem de l'Espai Cultura de Sabadell, desitjant que tots els nens i nenes hagin gaudit molt dibuixant el seu aventurer i que, gràcies a la seva imaginació, continuïn creant més personatges. Fins aviat!
L'arribada dels Reis d'Orient és una de les dates més especials per als nens i nenes. Per aquest motiu, aquest any ens hem animat a gravar una cavalcada. En concret, hem anat a Santa Perpètua de Mogoda. En aquesta població del Vallès Occidental, l'Ajuntament ha decidit que els millors acompanyants per als Reis d'Orient són carrosses organitzades i guarnides per les ampes de moltes escoles del municipi, amb els nens i nenes repartint caramels. Bé, tradicionalment la cavalcada de Santa Perpètua és la festa que més participa en les ampes. Des de fa potser més de 20 anys, que són les que porten el pes més important. L'Ajuntament és qui és el pal de paller, però tot el gruix de la cavalcada, de la participació amb les carrosses, del treball previ, tots els mesos previs, sempre, tot i participar i altres entitats, les AMPAs, pràcticament la totalitat d'AMPAs d'escoles públiques i concertades de la ciutat, hi participen. A l'Ajuntament el que es fa és que es fa una convocatòria d'una subvenció, totes les entitats, siguin AMPAs o altres entitats del municipi que es vulguin presentar, es presenten i llavors donen un finançament per fer el camió, per fer la carrossa. Aquí a Santa Perpètua fa molts anys que es fa així i considerem que sent l'AMPA de pares i mares i els nens és el seu gran dia, doncs és com molt evident que hem de participar, no? Home, és un dia molt, molt assenyalat pels nens, no? Ja també és una activitat que aquí a Santa Perpètua té molta tradició i que les AMPAs doncs, d'alguna manera venim recolzant, no? Junt amb altres associacions del municipi. L'Ajuntament en aquest sentit sí que és veritat que posa molts mitjans i per tant és un bon exemple de col·laboració entre el que seria l'Ajuntament, les escoles i les entitats del municipi. Aleshores, en aquest cas els nens doncs, està clar que és una de les activitats que més il·lusió els hi fa participar. Home, doncs sí, a part és que des que jo vaig començar he vist que mica en mica doncs, cada vegada s'ha anat incrementant una miqueta més i això també ajuda a tirar endavant aquestes tasques. Cada any l'Ajuntament anima que els pares i mares participin a la cavalcada juntament amb els Reis. La temàtica que decorarà totes les carrosses és triada en una comissió formada per totes les entitats participants. Enguany, el marc triat per fer la decoració ha estat la selva. I doncs aquí també deixem que voli la imaginació tant dels pares, de les mares, de fins i tot dels nens, perquè aquí es veu el treball, ja ho veureu en les carrosses, doncs que hi ha una mica de tot, ja des del treball més adult, que és el tema de l'estructura, de les fustes, etc., fins als detallets més petitons que fan els nens i les nenes. Nosaltres venim preparant això des de fa un parell de mesos aproximadament, ens reuníem dilluns i dimecres, sobretot allà al centre cívic, això també hem d'agrair que ens han deixat una sala del centre cívic de la Florida, i bueno, els nens participaven sobretot dels guarniments i bueno, anaven així. Per ell era un joc, no? Però també bueno, gaudien una mica enganxant goma eva, pintant, etc. I bueno, hem participat al voltant d'unes 25-30 famílies i són majoritàriament de nens de primària, primer, segon, tercer de primària. En el nostre cas, els que participen són sempre els alumnes de primer. Vam decidir que quan els nens arriben a primer, els pares i mares de la classe de primer són els que s'encarreguen d'organitzar-ho. Sent l'arribada dels Reis d'Orient una data tan especial per als nens i nenes, l'Ajuntament considera molt important la participació de les AMPAs de les escoles. Amb aquesta implicació s'aconsegueix que les famílies es coneguin i comparteixin experiències, tot i que siguin de centres educatius diferents. La cavalcada és la festa dels nens per excel·lència i qui millor que les entitats que principalment treballen per als nens i per les nenes i a més doncs, hi ha un treball previ al darrere que també es fomenta des de les escoles, a la comunitat educativa, però sobretot també és molt important en aquest cas la participació dels pares i les mares que a vegades doncs, queden en un segon terme i així en una festa de ciutat on el protagonisme el té l'Ajuntament i les pròpies entitats on hi participen pares i mares i no tant l'escola, doncs creiem que és important. L'Ajuntament sempre impulsa, a més hi ha una petita subvenció
per poder tirar endavant tot això, i les ampes, bueno, ja del boca a boca de cada any, i si no són els mateixos, doncs, bueno, s'impulsa i ja es promou que hi hagi continuïtat i que, bueno, que s'impliquin els nens i les famílies. Crec que sí, que és fonamental. A més, en el nostre cas, per exemple, el que fa és que les pares i les mares ens coneguem molt més, no? Hi ha famílies que potser no ens veiem tant, perquè alguns no coincidim a l'hora d'anar a portar els nens, d'anar a buscar-los, i en canvi aquí has anat coincidint molt i t'has anat fent molt més pinya, i això sempre ajuda després a nivell dels nens, a nivell educatiu, a tot, no? Que les famílies es coneguin més, estiguin més unides, sempre és positiu. Gràcies a aquest coneixement mutu, des de l'Ajuntament es busca potenciar i enfortir a la comunitat educativa amb el seu municipi. La comunitat educativa és important al procés de tot l'any i de tota la vida dels nens i de les nenes, però sí que en aquest cas, en aquesta festa, creiem que és molt important perquè es visualitza molt més. És allò de tot el treball que s'ha fet, es veu al carrer, el veu tothom, fins i tot les ampes s'organitzen entre elles, cadascuna doncs decideix quin és el curs que participa cada any perquè hi pugui participar tothom, com a mínim un curs a la vida escolar de cada nen i cada nena que tingui l'oportunitat de participar en aquesta festa. Jo crec que és una manera que ho visquin més des de dins, no? Sempre ho veuen més des de fora, no? Seguint la cavalgada, i des de dins jo crec que és una altra òptica i és divertit, no? I que ells mateixos vegin els altres nens, no? Com estan esperant, no? Que els llencin carmels, etc. La veritat és que ens engresquem molt les famílies i és molt divertit i vivim molt la il·lusió d'ells. Nosaltres, en primera persona. Ells, per exemple, la carrossa pràctica no l'han vist fins avui, perquè no poden anar al lloc on es prepara la carrossa, no? Sí, per ells ho veuen ja muntat i ho viuen a través nostre, no? Que els anem explicant, els anem ensenyant fotos de com avança. Com un llegat, la veritat, perquè jo quan els meus fills van començar l'escola, de petitons, doncs, mica en mica t'hi vas introduint, si t'agrada et deixes endur per la màgia que comporta tot això, és molta feina. Doncs mira, hi ha moments en el que clar, estàs més cansat o veus que hi ha hagut més feina i et planteges si això era necessari, però realment aquesta tarda, quan veus la cara que posen els nens quan llencen els carmels, està clar que compensa. Esperem que els nens i nenes de Santa Perpètua gaudissin de la seva cavalcada, que rebessin molts i molts regals. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.